Bona tarda a tothom. Me dic Conxita i sóc l'alcaldessa de Ginestà, d'allà del riu de Miravet. Us voldria demanar una cosa a tothom i a cada un de vosaltres. Una cosa per a cada dia. Que tingueu un pensament per la situació per la que estan passant la Meritxell, el Toni, la Clara, el Carles, l'Anna, el Lluís i la Marta, lluny de casa seva i dels seus. I els tres Jordis, Cuixart, Sánchez i Turull, el Raül, la Dolors, el Josep, el Joaquim, la Carme i l'Oriol, lluny de casa seva, lluny dels seus i segrestats a la Meseta. Per ells i per les seues famílies, us demano que els porteu al cor i que els estimeu. Ells són a la presó i a l'exili per tots nosaltres, independentistes i pels que no són independentistes. Si ells van agafar el camí de Madrid, segurament pensant que els empresonarien, i el camí de l'exili, pensant que estarien molts i molt temps lluny de nosaltres, nosaltres, tots nosaltres, tenim l'obligació de resistir, de persistir i de perseverar. Perquè tenim la raó, perquè no han fet ni han fet res malament. Només han volgut decidir, només hem volgut votar. I Espanya, que de democràtica només hi té el nom, en una Espanya menjada per la corrupció i pel poder dels que tenen els diners, i on no hi ha separació de poders, el govern li diu al jutge què ha de dir, quan ho ha de dir, què ha de fer i com ho ha de fer, i una Espanya on encara hi són presents les maneres de fer del franquisme, que per cert, mai a hores d'ara, encara, no l'han condemnat. Aquesta Espanya no mos pot entendre, no mos entén, i el que trobo que és més greu és que ni mos volen entendre. No poden entendre que vulguem fer un país nou, un país per a tothom, un sol país, i que ho vulguem fer votant, amb democràcia, perquè l'1 d'octubre i el 21 de desembre vam guanyar, i els vam guanyar amb ells, i no ho suporten. I no és només la raó que tenim, no és només allò que fem, és també el dret que hi tenim. L'Oriol Junqueras, des de la presó, ens diu que hem de transformar la indignació en coratge. Els que no estan lliures, els que estan a la presó i exiliats, amb ells hi tenim un deure immens, un deure gegantí, un deure com a republicans, i és resistir, aguantar, persistir, mantenir la nostra raó, defensar els nostres drets, perseverar i ser més, molts més, perquè tenim raó. Perquè no anem contra ningú, perquè ho fem per nosaltres i ho fem per ells. I si ho fem, persistir, resistir, perseverar, amb coratge, guanyarem. I des dels ajuntaments farem sempre costat al nostre poble, a la nostra gent, perquè som un sol poble, pacífic i democràtic, i hem estat i estarem sempre al vostre costat, i estem compromesos amb fermesa amb la defensa dels drets i les llibertats de tothom. Visca Catalunya Lliure!